Després de la xerrada de Daniel, ha sigut una xerrada molt amable, molt simpàtica, molt bé. No m'agradaria aiguar-vos el dia, potser la meva sigui una xerrada més crítica, que moga més a la reflexió i al debat, podeu interrompre'm quan desitgeu, no? I dient el que ha dit Vicent, potser podríem canviar l'ordre de tot això, no? És a dir, jo havia pensat exposar-vos això, això és una xerrada que en diferents modalitats he repetit en desenes de puestos, no? És a dir, el que passa és que sempre porto els papers, i porto papers perquè és una mania portar-los i bé, però podria parlar de memòria, com parle, no? I la idea meva inicial era a partir de tota aquesta exposició i arribar al final i dir, bueno, i arrel d'això, què hem de fer, no? I podríem invertir ara mateix els termes, ja que ja ha esmentat el tema de la plataforma, i tota la xerrada podria ser una justificació per el que hem de fer i el que tenim que fer, no? Perquè diem que el territori està en una cruïlla, una de moltes cruïlles que ha tingut el territori. Estem parlant del territori rural, que és el 95% del territori del país i de qualsevol indret. Per una sèrie de circumstàncies està en una situació molt complexa, és a dir, està morint-se així de clar. Aleshores, aquesta és la cruïlla final. I ara mateix estem en una situació que crec que és una situació que no s'arreglarà en gestos estètics, és una situació que no s'arreglarà en solucions temporals ni immediatament, sinó que calen apostes molt importants i cal prendre's molt en sèrio les coses. I és una crisi que ha vingut per a quedar-se i, per tant, tenim que veure què fem en tot això. Bé, el meu objectiu seria un poquet explicar-vos quin és el procés pel qual hem arribat fins ací, perquè ja hauria que entendre qui som i d'on venim, perquè això és molt important, perquè després vindran, si no ho entenem, si no som capaços d'entendre qui som i d'on venim, vindran altres de fora que ens contaran la nostra pròpia història, però al revés. I això és molt problemàtic. És dir, cuidao, és dir, quin és el nostre paisatge, quina és la nostra història, quina ha sigut la nostra evolució i quina és la nostra identitat real, això és molt important. I com a conseqüència d'aquesta història estem en un estat actual que té unes conseqüències, i té unes conseqüències sobretot pel fet que estem en un nou paradigma totalment nou, absolutament nou en el territori des del Neolític, i per tant calen respostes noves i no calen receptes velles per a respondre a això. Després m'agradaria parlar de quin és el futur immediat, podeu interrompre'm quan vulgueu, quin és el futur immediat que tenim ara mateix i quines són les respostes que hauríem de donar a partir d'ahir. Penseu que jo soc de la branca dels incendis forestals, com ha dit Vicent, i jo he viscut moltes vegades aquesta situació dels incendis forestals, i aleshores, un poc per servei, i un altre poc per fixar-me en les coses, he viscut moltes vegades aquest procés, el procés que hi ha un incendi i les reaccions de la gent, i arriba un moment que dius, no, això és que no. Aleshores, un poquet per confluències en gent, és dir, al final arribem a la conclusió que quan un dit apunta a la lluna no hi ha que fixar-se en el dit, hi ha que fixar-se en la lluna, hi ha que mirar més enllà. I aleshores realment la problemàtica dels incendis no és dir que si una espècie es crema més o una espècie es crema menys, si el canvi climàtic, si no sé què, si no sé quantos. És dir, hi ha que analitzar realment els problemes estructurals que n'hi ha, i això ens porta a confluir en una sèrie de gent, és dir, tot això que vaig a dir-vos jo no és una cosa que diga jo, per dir-ho com a individu, sinó que forma part d'un discurs que ha sigut lligat ja per molta gent i a més que és un discurs transversal que atén a plataformes que no tenen res que veure amb els incendis forestals, sinó que tenen que veure en el despoblament, en el món rural, etc. Ara mateix està fent-se un aplec en l'Alcalater, en Xodos, i havíem d'estar allí, però estem ací, en una altra ocasió estarem, però tenim vincles amb aquella gent i crec que tenim molta feina per davant per intentar un poc revertir la situació.
Perdó, perquè estic tapant jo mateix el... Vale, molt bé. Bé, el primer seria descriure el procés, no? Descriure el procés de... És a dir, per una sèrie d'històries, tinc moltes dades, per tant, no vaig extendre'm massa, no? Si vos interessa saber sobre qualsevol d'aquests temes, vos puc donar moltíssimes dades, no? És a dir, el segle XX ha sigut un segle que ha suposat una crisi territorial sense precedents, perquè estem en un país que és un país mediterrani, un país del sud, que es va perdre per una sèrie de circumstàncies que a mi m'agrada aprofundir. M'ha encantat el que ha dit sobre Tabarca, el Corral Roig i tot això, Daniel, perquè m'ha agradat, jo també ho conec tot això i m'encanta. Però per circumstàncies, o sigui, els nostres problemes, podem pensar que els nostres problemes venen de la caiguda de Constantinoble, així de clar, és a dir, realment els nostres problemes com a societat venen d'ahir, venen de la caiguda de l'imperi romà. És curiós, bueno, si us interessa us ho explicaré, no? I això ens pot explicar per què els països del Mediterrani no han tingut revolució industrial, no han tingut revolució francesa, no han tingut res, no han tingut il·lustració, no han tingut una sèrie de coses, no? La qüestió és que arribem al segle XX sense aquestes coses, sense aquestes qüestions, i es dona, fixeu-vos bé, que un procés com és la terciarització de l'economia, que en els països del nord que van tindre revolució industrial i que en la caiguda de Constantinoble eren uns pàries i en canvi nosaltres eren els rics i van aconseguir invertir els papers, en aquests països resulta que han tingut una revolució industrial que quan nosaltres comencem a terciaritzar la nostra economia resulta que ells porten 2 segles i mig, pràcticament, 2 segles i mig en aquesta transformació. I nosaltres aquesta transformació la fem en escassament 20 anys. O sigui, el canvi nostre és dramàtic. El canvi que es produeix en la segona meitat del segle XX és realment dramàtic i aquest canvi es veu així. És a dir, allà ho teniu, això és de les comarques de Castelló, les comarques de la costa, les vegeu ahir, són les que tenen creixement, i aquestes són les comarques d'interior, que bàsicament ja entrada a final del segle XIX tenen poca població. Si això ho ampliem, veiem aquests 2 moments. Aquests 2 moments són claus, que són, la crisi de la filoxera, que produeix una... Bueno, així va ser molt notori la crisi de la filoxera, perquè va ser el començament de la gent que va se'n anar a l'Algèria, a orar, etc. Tota aquesta gent va ser a partir d'aquest moment, no? I en un segon moment és 1960. 1960 va ser el que s'anomena l'èxode rural. Allà se'n van concatenar una sèrie de qüestions. Fixeu-vos que després de la crisi de la filoxera hi ha un manteniment més o menys de la població en tendència a baixar, però quan es produeix el trencament és el 1960, pràcticament. És a dir, ahir es concatenen una sèrie de qüestions i això, anem a dir, que apareix el petroli, que es generalitza l'ús del gasoil, etc. Una sèrie de qüestions, si voleu vos les detallo després, però no cal entrar, i això dona com a resultat que en el País Valencià, en els municipis rurals, en 15 anys es perd el 50% de la població, així de clar. Són unes dades esgarrifoses, realment esgarrifoses. I com a conseqüència d'això, mireu, Castelló, els municipis de Castelló, vegeu, no sé si es veu, no es distingeix molt bé, fixeu-vos que a principi del segle XX, bàsicament el color gris clar, tot blanc no hi havia, el que passa que no es veu molt bé, no? I actualment resulta que la major part de la província de Castelló, que podem dir quasi el mateix en València, no tant en Alacant, però sí en aquestes comarques d'ací, és pràcticament despoblat, és a dir, s'ha perdut una gran quantitat de població. Això, mireu, això és el mapa d'Espanya, en color roig el creixement, i en color blau la pèrdua d'habitants. Això estem parlant de 30 en 30 anys. El primer terç del segle XX, fixeu-vos l'efecte de la filoxera en les comarques de la muntanya d'Alacant. Ho vegeu? Importantíssim, Això és la filoxera. Això va ser la filoxera. Aquesta gent estava anant-se'n ja així, a Algèria, a orar, i alguns d'ells a Nova York. D'acord? Vegeu la part central encara més fort la pèrdua. Ho vegeu? I ara ve el realment fort, que és el que hem dit, que és l'èxode rural, que és això. És a dir, clar, això ja no té recuperació, és a dir, això no té marxa enrere. Això és un fenomen que és irrepetible perquè no tornarà a passar. És a dir, aquest abandonament no tornarà a passar perquè ja realment no hi ha res que abandonar. Ja, veieu, sempre
aquestes comarques d'ací de la muntanya d'Alacant sempre perden població, sempre, sempre. Són de les zones més profundes en quant a muntanya, curiosament. Estem parlant de la vall de Guadalest, estem parlant de la vall d'Alcalà, de la vall d'Ebo, de la vall de Gallinera també, estem parlant de la vall... totes aquestes valls d'ací. I quan resulta que tenen la costa justament al costat, però n'hi ha tal efecte de succió que és increïble. Bueno, avui en dia l'estructura poblacional d'Espanya és esta, fixeu-vos. Vegeu aquesta concentració i aleshores el que hi ha és una dualitat en la qual s'aprofundeix i en la qual hi ha el que s'anomena desvertebració territorial. Es contraposa una costa rica, poblada, amb infraestructures, amb bon clima, etc., amb un interior que té justament el contrari. I això és un problema i al final ens donem compte que el problema dels incendis forestals realment en el que té relació és en la desvertebració territorial, no en una altra cosa. No en una altra cosa. Això ho podeu veure constantment, això és teular, no? Però això ho podeu veure constantment en el vostre paisatge, és a dir, els marges que es cauen, la falta de manteniment agrícola, la desertització, o bé la colonització forestal a lo bèstia i els incendis. Això és de la meva tesi doctoral, fixeu-vos. Això és la comparació entre el 57 i 2007, són 50 anys de diferència, no? Podem dir que estem en una situació, és a dir, tal com estem en una situació territorial nova, estem en una situació forestal nova, perquè avui en dia, diguem que el protagonisme del territori va tindre-lo la vegetació forestal, perquè no anem a tornar a la situació d'abans. Però això no vol dir que tanquem els ulls i ens amaguem en les urbs com feien els romans. El concepte de foresta ve dels romans, nosaltres estem anant a aquest concepte una altra vegada. Mireu si ens han fet falta segles per arribar a aquest concepte de nou. És a dir, foresta significa fora, i ells vivien en les urbs i al voltant tenien els camps. I ja el de fora per ells era un problema, perquè a ells s'amagaven els enemics i demés, d'acord? Ara mateix nosaltres estem en un procés que encara no s'ha acabat, sinó que té molt llarg recorregut en el que, mireu, això és el mapa en el 57, justament abans de produir-se l'èxode rural. En blau, allò forestal. En groc, fixeu-vos, l'agrícola abandonat. Molt interessant, molt interessant perquè pràcticament s'acumulen així en la zona del Millars i del Palància que s'havien començat a abandonar terrenys agrícoles pel efecte de les construccions de les preses hidroelèctriques principalment, d'acord? Aleshores allà havia canviat l'economia i en aquell moment ja començaven a deixar d'haver faena en les preses i començava a haver també èxode rural. Després l'agrícola, que tenia clar tota la importància que tenia, el paisatge agroforestal, molt important, i l'urbà, que bàsicament eren unes taquetes que quedaven repartides pel territori. En el 2007, com podeu veure, la situació canvia totalment, no? És a dir, el forestal avança, vegeu com cada vegada és més compacte i més gros el forestal, l'agrícola retrocedeix i fixeu-vos, no sols retrocedeix l'agrícola, sinó que l'agrícola abandonat, que encara no és forestal, ja s'ha estès per tot el territori i és una cobertura molt important, d'acord? I seguim en això, és a dir, aquest procés no s'ha parat, ni molt menys. Les infraestructures, mireu, en el 57 tenien una representació més o menys atomitzada i en el 2007 ja observem com la concentració en la costa és molt important. Així i tot, vos he de dir, a pesar de que molta gent en la costa pensa que les infraestructures ocupen la major part del territori, serà en aquells territoris, perquè en estos així no. És a dir, les infraestructures no tenen un pes territorial important, sinó que tenen una concentració molt gran en les grans línies de comunicació, com pugui ser el Palància, com pugui ser la plana baixa o com pugui ser el litoral, però realment el que té representació territorial és allò forestal, és a dir, el que va tindre el protagonisme en el territori és això. I si ens tanquem en les infraestructures, ens tanquem en el litoral, oblidem el territori i estem en el concepte romà, ni més ni menys, i ens passa el que ens passa, no? És a dir, en quant a arbrat, mireu això, el blau és l'arbrat, veieu com ha evolucionat l'arbrat? El groc és l'abandonat, l'agrícola abandonat, i el blau claret, vegeu, és el matoll. Curiós que s'acumula en una zona molt determinada del prelitoral. D'acord? Com a números generals, hi ha que dir que estem en la situació màxima de bosc de la història, des del Neolític. Perquè mai s'havia produït aquesta situació, mai s'havia produït el fet que l'ésser humà abandonarà el territori, abandonarà l'activitat agrària. Això és així. I molt menys la pecuària, perquè el nostre paisatge és bàsicament pecuari. Ho dic
per si vos conten el contrari, que jo ja estic fart de discutir de tonteries, m'enteneu el que vull dir? Per moltes vegades arriben contant que si estem desertissant-nos, que si hi ha que fer més parcs naturals, que si hi ha que... Espereu, protecció. Analitzem el concepte de protecció. Protecció contra qui? O contra què? Estem parlant de protecció contra les persones del territori? Analitzem. Aleshores, venim d'un paisatge agroforestal i això ha sigut el nostre paisatge durant els últims 9.000 anys. I el canvi és ara. És a dir, el canvi s'ha produït en la segona part del segle XX. I aquest paisatge que tenim actualment és un nou paradigma, forestal, que no havien tingut mai en els 9.000 anys anteriors. I això ho puc demostrar, i no sóc jo sol el que ho diu. I com això ja ve la meva part, que és com a conseqüència d'aquest canvi, venen els incendis. No els incendis, venen els grans incendis forestals, d'acord? I després ve el canvi climàtic. En això dels incendis, fixeu-vos que l'ésser humà tenim una espècie de xip en el cervell, o com dir-ho, una neurona, que ens fa justificar fins i tot les accions més terribles que pugueu imaginar. Ho fem per què? Per lo que siga. Ahí passa també el mateix, és a dir, quan volem marejar la perdiu, la maregem. Jo estic dient-vos el que puc manejar en les dades que tinc, però hi ha qui diu que és que el problema dels incendis forestals són les causes i, per tant, n'hi ha que fer més vigilància i n'hi ha que comprar més avions. Bé, no estic d'acord, però per a res. O hi ha qui diu que el problema dels incendis forestals és el canvi climàtic. Bé, el canvi climàtic és una cosa que ajuda, però continua sense estar d'acord i vos ho vaig a demostrar. Aleshores, el canvi climàtic, evidentment, no vaig a negar-lo, és a dir, estem anant a una situació cada vegada més àrida, cada vegada més imprevisible i més calenta. Això és indubtable, però sols és un factor coadjudant. El que realment ha canviat en aquesta segona meitat del segle XX és justament aquest abandonament, aquesta estructura que mai havien tingut, aquesta continuïtat i aquesta densitat, en quant a extensió i en quant a càrrega de combustible. Les previsions, evidentment, van a ser que aquesta aridificació i aquest escalfament van anar a més. Aleshores ens trobarem en això, és a dir, un nou context, i cada vegada més, és a dir, tenim un enorme creixement forestal. No oblidem una cosa molt important. M'abuelo em va dir una cosa curiosa quan vaig començar a estudiar forestals. Em va dir, el món ni minva ni creix. El món ni minva ni creix. Clar, depèn de l'escala com ho mires. Si el quedes mirant Xina davant d'un arbre, possiblement ni minva ni creix. Però si ho mires a l'escala que vaig a mostrar-vos jo, o la que vos he mostrat en els mapes, creix i molt. Creix i molt. És a dir, i no ho oblidem, no deixa mai de créixer. No deixa mai de créixer. Encara que aguantem la respiració nosaltres, el bosc seguirà creixent. Encara que el concentres mirant un arbre perquè no creixca, seguirà creixent. I no servirà de res dir que l'has protegit perquè no creixca, seguirà creixent. I aquest excedent de biomassa, el que està passant és que si no el gestionem nosaltres, ho gestionarà el foc, que és el que està passant, evidentment. Aleshores, és un problema que té tendència a créixer en tots els extrems. El bosc segueix creixent, l'abandonament del territori és irreversible i encara segueix creixent, per desgràcia, i l'escalfament global, evidentment, ja hem vist abans que segueix creixent. Aleshores, els grans incendis forestals fora de capacitat de control és una de dos, que tenim que acceptar o que tenim que intentar lluitar contra ells. És així, és a dir, no podem demanar que una brigada de bombers pugui controlar un incendi que està superant-los en 25 vegades, 30 vegades la seva capacitat. És així, és a dir, la càrrega és algo increïble. Bueno, això un poquet la història. Mireu, el concepte de gran incendi forestal és algo que és relativament nou. Fixeu-vos que les primeres estadístiques agràries espanyoles són de 1962. Són un intent franquista de fer alguna cosa així com una base estadística fiable i diguem que recopilaven absolutament tot el que tenia que veure en l'agrari i el forestal. Bé, els incendis forestals no existeixen estadísticament en 1962. Comença a haver estadística d'incendis forestals en el 68, és a dir, 8 anys després que comença l'èxode rural.
En el 82, jo me'n recordo perfectament d'això, perquè a més us ho puc dir en primera persona, Espanya jugant el Mundial de Futbol contra no sé qui, uns americans de no sé on, que anaven 0-0 i clava gol Saura. I la Safor cremant-se. A aquesta mateixa hora que va clavar el gol Saura, per l'empate de contra Equador, no sé què, la Safor cremant-se sencera. Allò va ser el primer episodi de grans, a partir d'aquest any, 1982, Mundial d'Espanya, grans incendis forestals, apareix el concepte. Què era un gran incendi forestal en aquell moment? Aquell que cremava més de 500 hectàrees. Era un concepte estadístic que es treia com per a distingir una cosa normal d'una catàstrofe, m'enteneu? Va dir, una catàstrofe. No, bé. 15 anys després, en l'estiu del 94 i també en el 93, però el 94 especialment, tenim 4 incendis que multipliquen per 30 el primer concepte de gran incendi forestal. 4 en un estiu. Aleshores, és un concepte que no ha deixat d'evolucionar. És a dir, ja no serveix, és un concepte que està superant-se constantment, perquè no podrem acotar-lo mai, per el que vos he dit abans, perquè és un fenomen que va en creixement i arribarem a 100.000 i arribarem a 500.000. No hi ha res que fer. No hi ha res que fer? Sí, hi ha alguna cosa a fer, ja després parlarem d'això. En 2012, fixeu-vos que arribem a un incendi, que són dos realment, que són junts, que són el de Millars i Dosaigües, que donen 50.000 hectàrees. És a dir, estem parlant ja que el primer concepte de gran incendi forestal és superat en 100 vegades. No serveixen els conceptes, d'acord? Aleshores, si estem parlant de moltes coses, estem parlant que en Portugal, de moment sí han tingut sort i fins ara morts han tingut uns quants per ahir, però el de Portugal, per exemple, va ser una desgràcia. Això va ser, i això pot passar així també, pot passar. És a dir, que hi hagi un incendi de 65 morts, pot passar. És una qüestió de que es donen una sèrie de circumstàncies, d'acord? A tot això, repeteix que la massa forestal segueix creixent i que és un fenomen en evolució. Mireu que actualment estem en el concepte d'incendi forestal de 6ena generació ja, 6ena. És a dir, van treure la primera i diu això ja se mos va de les mans. Van treure la segona, van treure la tercera. És a dir, la segona era per càrrega de combustible, la tercera era per intensitat, la quarta era per perill que afectara la vida de les persones, la cinquena era per la simultaneïtat i ja estem en la sisena, que resulta que ara estem en el concepte que tot el món, quan parles en la premsa, el primer, perquè en sentir parlar, això de les generacions d'incendis forestals ho va treure un català que va ser company meu, que és el Marc Castellnou, va ser company meu a la universitat. Marc Castellnou, però ha tingut molta fortuna, perquè, és a dir, ells es van donar compte que allò del concepte d'incendi forestal, de gran incendi, no valia. Aleshores van dir, ara de segona generació, tercera, quarta, i al final el mateix Bush, el president dels Estats Units, ha arribat a utilitzar aquest concepte. És a dir, que és un concepte a nivell mundial, però és un concepte que ell mateix reconeix que és un concepte irreal, perquè és un concepte que no acota res, és a dir, no pararem mai. Ara els incendis de sisena generació, dels quals la premsa ha sentit parlar i que cada vegada que el posen un micròfon davant el pregunten, és això un incendi de sisena generació? Que això és el que volen els periodistes, que tu els dones un titular. Entonces, si tu els dius que sí, diu, el senyor fulanito de tal diu que l'incendi de la Vall d'Ebo és un incendi de sisena generació. I dius, ostres, vale. Doncs un incendi de sisena generació és un incendi que ja és capaç de modificar el seu propi clima, de generar el seu propi vent. No, però això passa tota la vida. Què passa? Doncs que ara, com hi ha tanta càrrega de combustible, si es dona la circumstància de que no hi ha aire, de que no hi ha vent, o que la convenció és més forta que el vent, és a dir, que la columna de fum no es gita, sinó que es queda vertical, aleshores es formen unes columnes de fum que pugen fins a l'infinit. És un edifici, hasta Déu, hasta les portes de Sant Pere, no? I li diu, bueno, i Sant Pere, bueno, no. Aleshores, què passa? Que en algun moment això desploma. Això desploma, físicament desploma. Això cau.
Aleshores, en el moment en què cau, què passa en això? Doncs que es produeix un comportament absolutament nou, que es produeix un desplom, igual que un edifici que desploma, i l'incendi fa les coses més estranyes que pugueu imaginar, és a dir, com un èmbolo d'una injecció, baixa per els vessants en lloc de pujar a una velocitat enorme, que això passa de volta en quan i va passar en Marxuquera, ha passat en altres puestos, d'acord? Ha passat en... El de Canadà. En... A Canadà què està passant? Pareix mentira, Canadà, no? Potser. I ha arribat a Nova York. Sí, el fum. No, bueno, no. Lo del... Sí, però el fum és una cosa, el fum el porta el vent. Aquests desploms el que produeixen són comportaments molt virulents en el qual, és a dir, el normal que pot avançar un incendi és, anem a dir, 2-5 km per hora. Doncs en un moment donat pot arribar a avançar 30-35 km per hora o 40 km per hora. I això és una cosa realment perillosa, perquè és que això canvia totalment la situació. D'acord? Des del punt de vista de qui està enfrontant-se als incendis, de qui pot escapar o qui no, i bueno, això és un problema. És generar vent on no n'hi ha. Exacte. És una tempesta de foc. Això són els incendis de sisena generació. I això pot passar... El desplom es produeix perquè es refreda quan Exacte. la massa d'aire Puja, refreda. Arriba a gelar-se, curiosament. Arriba a gelar-se i arriba a caure i tornar a escalfar-se, però una quantitat de vent brutal. Sí, pareix mentira. Bueno, però... Crec que els incendis són simplement un símptoma de tot el que està passant, no? I, bueno, a veure, com estem responent a això? Igual que estem responent, és dir, igual que estem enfrontant molts altres problemes, en curtplacisme i en respostes equivocades, perquè no es miren les coses en l'escala dient, no? D'entrada, anem a veure, nosaltres estem basant la resposta a aquests problemes en cremar queroseno. Ho sabíeu? Pues sí. Com s'apaguen els incendis? No, en gasolina per als avions. I això, és dir, ara fa poc, queroseno. És dir, lluitem contra el canvi climàtic amb més canvi climàtic. És dir, estem basant el sistema en això, i és dir, ara fa no res han comprat no sé quants avions nous. Bé, si això és... És dir, és necessari com a resposta immediata, però no pot ser el pla a llarg termini per una sèrie de motius, perquè és que, a més, no està solucionant res. D'acord? Després, fixeu-vos, hi ha una cosa que es diu la paradoxa de l'extinció. La paradoxa de l'extinció diu que quan més focs apaguem, més grans seran els futurs focs, perquè més queda per cremar. Mireu, l'incendi que s'ha produït en Begís ara fa poc, la veritat és que jo fa molt de temps que dic, ui, quan va ser això? Perquè aquella zona és terrible, aquella zona de la càrrega de combustible. Penseu que un foc fora de capacitat d'extinció pot ser a partir de 10 tones per hectàrea de biomassa i allí podia haver tranquil·lament 25 tones per hectàrea. És a dir, la càrrega de combustible era molt forta. Però per un altre costat vos diré, allò pot ser tinga un efecte fins i tot bo. M'explique. Per què? Perquè va passar en 30 graus de temperatura i no en 40, que d'ací un parell de setmanes estarem en 40. No té res que veure una cosa amb l'altra. Després va passar una situació molt canviant. La cosa es va quedar al final en unes 10.000 hectàrees. Uf, és que és mal menor, però és que si això s'enganxa de veritat quan era l'hora, allí passem dels 5 dígits o de 6 dígits, conforme vulguis dir-ho. D'acord? És terrible, és dir... I, bueno, a veure, al final allò, si no fem res més, en certa manera ha sigut una sort que passara en aquest moment i que hagi cremat 10.000 i no 100.000, i no en graveu ni ho tragueu ninguna part que diran, mare Déu, m'apedrearan com és de la xúbia, van apedrear una vegada a Fernando quan anava a festejar o a no sé fer... Mos apedrejaran, no? Aleshores, el procés, aquest enfoc de la lluita contra els incendis no disminueix el problema. És a dir, així com podem plantejar... Sí. La càrrega de combustible
Sí, i sobretot una cosa molt important. Sí, bueno, des del punt de vista del foc, sí. És que ahir n'hi ha moltes paradoxes i podem parlar d'això perquè, bàsicament, jo estic intentant comunicar, però estic intentant comunicar un missatge que no és senzill, perquè com explico jo que l'excés de massa forestal no és bo si no és roïn? O com explico jo que tallar un arbre és bo i no és roïn? És molt més fàcil el missatge del wilderness, que estan perfectament alineats en el greenwashing, que són conceptes més complexos, que diuen no toqueu res i fem tot ple de parcs naturals. La gent del camp molesta. Això és senzillíssim i tu ho entendràs perfectament, perquè hi ha que conservar, hi ha que té que vindre Bambi i mos han contaminat des de menuts en aquest missatge que ha entrat fins a dins del moll dels nostres ossos. Però dir que tallar arbres és bo, espai que si algú grava per ací, o que és un missatge complex que, tret de context, resulta que jo soc un ogre, m'entens el que vull dir-te? O sigui, és dir, la comunicació és fonamental, i quan jo veig els llibres de text de la meva filla o de les meves filles, el que diuen sobre, això pareix que sigui l'Amazones, i que del paisatge cultural mediterrani, que és tan importantíssim, i tan transversal, i tan d'importància cultural, ambiental, econòmica, social té, d'això no es parla per a res i que estem basant, i això, si voleu, ho comentarem després, fem un diagnòstic general, estem basant la gestió del territori en protecció, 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 i no en una altra cosa, doncs tenim això com a conseqüència. És a dir, ho entenc perfectament. És dir, i clar, quan a mi la gent em diu, estem parlant d'incendis, jo parlo de biomassa, estic parlant de càrrega de combustible, evidentment, i si voleu ho diguem d'una altra manera. Però sobretot vaig a dir-te un matís, sobretot combustible fi, que és el combustible que fa moure's l'incendi, perquè no és el combustible gros, és el combustible fi, perquè quan el combustible és gros, és a dir, quan un bosc es crema, d'aixes 20-25 tones per hectàrea que n'hi ha, potser es crema un 20%, un 30%. Ara en l'escalfament pot ser alguna més, però realment no es crema tota la llenya, el que es crema és el fi. Està clar? El que posa en perill a la gent i que mata les persones que estan apagant el foc i destrueix les propietats i tot això, és el combustible fi, no és el gros. Si aconseguim canviar l'estructura d'un bosc, el problema dels incendis no és tant. Però el problema és que tenim boscos que no estan gestionats, molts boscos. Bueno, no ho sé. Després hi ha una cosa molt important, i és que per aquest camí tenim poc marge de millora. Per què? Perquè, vos ho vaig a dir així de clar, així, en Espanya, som els cracs del món de l'extinció dels incendis forestals. Els americans, quan tenen allò de la Santa Clara i tot allò, que és el mateix ponent que tenen allí, que passa per allí, per Califòrnia i tot això, totes les empreses que estan treballant com a analistes són espanyols, així de clar. És a dir, tenim Aquiles, tenim a Tecnosilva, tenim els altres, tenim els d'allà. És a dir, i és que no n'hi ha molt de marge de millora. És a dir, no es podem demanar a la gent que... És a dir, el problema és que estem enfrontant-nos a intensitats de foc, ja no rapidesa, intensitats de foc que estan superant en moltes vegades, no una ni dos, en moltes vegades la capacitat d'extinció. Aleshores, no tenim molt de marge de millora tecnològica. Ahí està, el sistema pot ser superat en 20 vegades. I a més hi ha una cosa molt important, actuem tard i mal, actuem quan el mal ja està fet, i vaig a posar-vos alguns exemples. Bueno, però vaig a posar-vos un exemple. Un incendi, per exemple, de mitjana, anem a dir que cada hectàrea de bosc, anem a dir dens, emet una quantitat de CO2 equivalent a 275 persones en un any. Això vol dir que un foc mitjà de 3.000 hectàrees emet tant com tota València, en un any. O sigui, i 3.000 hectàrees no és res. Estem parlant que cada any tenim focs de... És a dir, actuem quan ja el mal s'ha produït. I això és un problema, anem darrere. I actuem en querosè per intentar que el mal no siga major. I hi ha que actuar per que el mal no siga major, però com a estratègia a llarg termini no serveix. D'acord? I després el cost és brutal. Penseu una cosa, cada mitjà aeri, cada hora de vol ve a costar alguna així com 4.000 euros. Cada hora.
Això vol dir que cada hectàrea d'extinció ve a estar entre 1.000 i 4.500 euros. Penseu una cosa, diuen, és que els números no ixen. Vale, els números no ixen. Anem a comptar-ho tot. No anem a comptar només el bé que fem, no anem a comptar només el manteniment de la població, no anem a comptar l'ocupació rural. Anem a comptar el que deixem de gastar-nos. Agarreu, per exemple, i penseu que els incendis en aquesta zona d'ací venen a produir-se en un cercle, en un període de recurrència de 30 anys, anem a posar. Dividiu 4.500 euros per hectàrea per 30 anys i digueu-me què fem amb aquests diners. És dir, això m'ho dia l'alcalde de l'Atzúbia, és dir, nosaltres què podem fer en el bosc? Diu, a veure, quants diners estàs disposat a invertir? Tant, doncs invertix-los, és dir, invertix-los en... Això ho vam parlar tu i jo, no, Vicent? Invertix-los en què? En generar ocupació, en millorar, però tinc-ho clar. És dir, aquests diners, en lloc de pensar després, ai, és que mos han gastat, això ha sigut una catàstrofe, administra-los, d'acord? Bueno, i després hi ha una cosa molt important, i és que el basar la gestió del territori i dels incendis forestals en cremar querosè és incidir en una economia lineal. L'economia lineal significa l'economia que està basada en el petroli, la que sols s'utilitza una vegada, la que crema. En canvi, l'economia circular és la que es recicla, la que incideix sobre el territori, sobre l'ocupació, que un euro pega moltes voltes pel poble antes d'eixir, d'acord? Tot això, el que té incidència sobre el territori. Ui, ja anem... Ja. Tinc una capacitat de parlar. Bueno, això és el realment important. Això és el que havia preguntat aquesta xica, i és la comunicació. I és molt complex. És dir, això és una cosa que portem molt de temps pegant voltes, no? És dir, com comunicar, no? Perquè, fixeu-vos, tenim una doble paradoxa en tot això, i és que jo que a vegades m'han fet moltes entrevistes, és dir, sobretot quan hi ha incendis, penseu lo fart que puc arribar a estar jo de discutir amb periodistes. És dir, és com si algú fa una entrevista i tens que discutir amb ell, perquè ell el pregunta una cosa i tu li la dius, i ell el diu, no, això no és així. Dic, perdona, tu m'has preguntat a mi, no? Vale, sabeu sobre què discutia jo antes, que ja pareix que discutís menys? Sobre que jo dia l'afirmació de que en aquest moment tenim la màxima quantitat de boscos de la història i de la prehistòria. I el periodista diu, no, però tu què dius? Però si jo he llegit que els de Greenpeace i els d'Agro i els altres i els de més allà en diuen que estem desforestant-nos i que hi ha que salvar la natura. Dic, no, és que estem en la màxima quantitat de boscos de la història. Que en podem tindre més, per supost, però estem en la màxima de la història. I cada dia que passa estem en la màxima més màxima. Vale? No, però el concepte de l'esquirol, cuidao, perquè això segons s'atribueix a Estrabó. No està clar que algú ho diguera, però s'atribueix a Estrabó. Però, si en aquell moment podia travessar la península ibèrica sense tocar terra, ara també ho pot fer. I en aquell moment n'hi havia menys bosc que ara. Perquè en aquell moment, en l'època de romans, ja s'estimava que hi havia menys del 50%, i avui en dia estem per damunt del 60%. Està clar? I això no m'ho inventa, és així. Aleshores, quan la gent cau de l'arbre i diu, doncs sí, estem en el màxim de superfície forestal i de densitat forestal, aleshores passem a l'extrem contrari. I és que diu, doncs això és un problema. No, això és un problema, això molesta. No, escolta, ni una cosa ni l'altra, no anem a passar a un trastorn bipolar, que resulta que estàvem desforestant-nos i ara tenim massa. Espereu, vale. I després, realment això sí que és una problemàtica social, territorial i de tot tipus, perquè té moltes derivades, però ens trobem en això. I això és el cuento de Bambi. El cuento de Bambi no és innocent, cuidao, ni tot el que ens donen en Walt Disney i tot això no és innocent. Ahir n'hi ha darrere un missatge monàrquic d'entrada de les princeses, del masclisme, de la xica i del xico. És dir, no, això és així, Doncs això tampoc és innocent. I n'hi ha gent que fa molt de temps que viu d'això. Fa molt de temps que viu d'això. Bueno, intentem abreviar... Com dius que te podem interrompre, Sí. a veure,
Jo no he entès... Ara veuré jo. Però sé, tinc la culpabilitat de què? No, O t'he entès mal, o no t'he entès, o... a mi, sí, no m'ha explicat bé. He dit que basem la lluita contra els incendis en l'ús de medis aeris. I si vols t'ho detallo un poquet més. Mira, els dies que són alerta 3, saps el que passa? Això no ho sabeu tots. Això segurament no ho sap ningú i aneu a escandalitzar-vos. Sabeu el que passa? Els dies que n'hi ha alerta 3, automàticament, totes les hores de llum, els mitjans aeris, tots els mitjans aeris del País Valencià estan en l'aire. No ho sabíeu? No. Per reaccionar més ràpid. Imagineu-vos el que és això. Els diners que costa. Algú tindrà que pagar, No sé qui ho paga, Però potser ho paguen els nostres fills pel canvi climàtic. No ho sabíeu, això? A que no ho sabíeu? És terrible. Claro, perquè n'hi ha més Tots estan volant. que n'hi ha més risc, No, però estan en l'aire, no estan en terra, estan en l'aire. que n'hi ha més risc d'incendi, se suposa. I quina és la prevenció que se pot fer? Que quina és la prevenció que se pot fer? Anem a veure-ho. I provoquen incendis també. Perquè No, home, no. tu has comentat lo de talar els arbres. Jo recordo que buscan esa cosa y se tallar en el COI casi. El presidente de Estados Unidos sigue lo de para que no haya incendio que corten los árboles. Explica lo de tallar los árboles. Bueno, Bueno, en inglés. anem a veure quina projecció n'hi ha, vale? I això és innegable, és dir, anem ahir, és dir, estaria molt bé canviar les coses, però l'agricultura ha deixat de ser l'ús que estructurava el paisatge. L'agricultura i la ramaderia. I això és així, ho tindríem que acceptar. Vale? Això és així. Aleshores, fixeu-vos, sobre aquest terreny agrícola abandonat n'hi ha una silvogènesi que es diu una evolució forestal que és lenta. Bueno, lenta depèn, perquè fixeu-vos, jo en la meva tesi en la província de Castelló, en la segona meitat del segle XX, he medit un increment de terreny forestal de 3.000 hectàrees per any. 3.000 hectàrees per any. Perdó, no, estic enganyant-vos. Un abandonament agrícola de 3.000 hectàrees per any, del qual 1.500 es cobreixen de bosc per any. O sigui, no es cobreixen el mateix any, sinó les que ja s'havien abandonat. Està clar? 1.500. D'aquestes 1.500, 1.000 són arbrades i 500 de matoll. I cuidao, encara queden 1.500 més esperant a cobrir-se de vegetació forestal. O sigui, que el fenomen va continuar. Aleshores, és lent? Doncs el que li diem a abuelo, doncs depèn. No? Està clar? Si nosaltres posarem un punt, un únic punt, com a centre de gravetat de tota la taca forestal de Castelló, aquest punt es mou 25 metres per any cap a la costa. O sigui, que és ràpid. El que passa és que hi ha que mirar-ho en la dimensió que toca. Sí. Precís, no? Aquestes primeres etapes de transformació de l'espai agrícola forestal són les més inflamables, no? Sí, efectivament. Tenen menys càrrega combustible, però el combustible és més inflamable. Sí. Efectivament. A més, nosaltres tenim una sèrie de circumstàncies, això ho podem parlar després, i és que, com terra baixa, només tenim pràcticament una espècie colonitzadora, que és el pi blanc. I, per tant, és dir, tot aquest paisatge en mosaic que tenia tant de valor, perquè les nostres espècies no són d'una maduresa molt gran, sinó que nosaltres tenim la diversitat en l'espai, perquè tenim espai agrícola, espai forestal, espai de pastura, l'ecotono, el que són els ecotonos, tot això es perd. És dir, ja n'hi ha molts pobles que avui en dia no tenen ni perdius, ni conills, i això ho saben els caçadors, perquè està tot cobert d'arbrat, bàsicament. És dir, s'ha arbrat tot. I això ve a poc a poc, i ve també cap a la costa. És dir, el tema dels porcs senglars és molt curiós. Per què? Perquè han baixat cap a la costa, si us doneu compte. Estan tots a la costa. És que per dins està tot cobert de bosc, allí no fan res. Està clar? És que baixen on tenen el terreny obert. Clar, el que passa és que com són grans i la gent tropessa en ells... I que tenim el territori molt poblat a la costa, no? Sí. Aleshores, aquestes ciutats han crescut
de la costa i cada vegada ocupem més el territori que abans era agrícola o forestal. Sí, però la problemàtica interior no és tan forta en el jabalí, estan concentrant-se molt per la costa. Estan anant a la costa molt. I això indica que l'interior és que ni és jabalins. Bueno, fixeu-vos bé, això són dades de la meva tesi, això és interessant perquè també pot trencar algun esquema. El canvi climàtic no va provocar que tinguem menys boscos, va provocar que en tinguem més. El canvi climàtic està produint més creixement del pi blanc. Això ho he dit jo, això ho dic en primera persona i ho puc mostrar en dades. És a dir, anem a tindre més boscos, no anem a tindre menys boscos. Després, els boscos que tenim no sols estan creixent cap a fora, en superfície, sinó que estan creixent cap a dins, en densitat, i a més en densitat molt important de material fi, com tu dius, que és el més combustible. Després, el futur va ser que anem a tindre cada vegada més arbrat. El matoll es quedarà confinat, perquè el matoll no té la capacitat d'extensió que té l'arbrat. I aleshores, al final, això és un problema d'emergències des del punt de vista dels incendis. És a dir, tindrem incendis cada vegada més grans, cada vegada més intensos, cada vegada més ràpids, però així i tot, això no compensa el creixement forestal. El creixement forestal continuarà. El que passa és que tindrem incendis que començaran així i acabaran al ritme que anem a la província de Vitòria, així de clar, conforme anem. I després tenim una qüestió molt important, i és el que és la desaparició de tot el que teníem abans, que és el paisatge mediterrani, la cultura, l'agricultura i la ramaderia. I estem en un procés... La cultura... Exacte. El mosaic, molt bé, el paisatge mosaic. És el paisatge mediterrani. És el paisatge mediterrani, exacte. Això és el paisatge mediterrani, no? I això és el problema, no? Això és el problema principal, no? Això són unes pèrdues socials, econòmiques i ambientals molt importants, i després ahí està la pregunta, no? Abans de ja... Ara vaig intentar acabar ja. I és que si tenim algun pla. Tenim algun pla? Aquesta és la qüestió, no? Aleshores, bueno, així té que veure... Bueno, fixeu-vos, després de l'incendi forestal de la Vall d'Ebo, pues, una sèrie de gent hem anat juntant entorn a això, no? Perquè, clar, pensem que en aquesta cruïlla n'hi ha que activar les coses i la societat civil té que posar-se en moviment, no? I aleshores hem fet una sèrie de diagnòstics, hem fet una sèrie de qüestions. És bàsic, per establir un tractament és bàsic, és a dir, és com quan tu vas al metge. Quan tu vas al metge, què és el primer que fa el metge? Passa vostè i diu, vaig a medir-li tal, dels pulmons, de tal, i fa una anàlisi. I d'aquesta anàlisi el dona un diagnòstic, vostè té tal malaltia, i del diagnòstic el dona un tractament. Aleshores, el primer que tindrem que fer és diagnosticar. Entonces, el primer que tenim que fer és saber quines febleses tenim, quines coses tenim que... És a dir, tenim un problema greu, fixeu-vos. El nostre sistema poblacional, rural i tradicional s'ha trencat. No és que s'ha trencat, és que s'ha perdut. És a dir, disculpeu-me els que encara viviu així en la Vall de Gallinera, però això està perdut. És a dir, això hi ha que fer-ho de nou. Això hi ha que fer-ho de nou. És a dir, el món rural, és a dir, som els últims. I hi haurà que pensar què fem en el que n'hi ha així, perquè darrere de nosaltres no hi ha res més. És a dir, hi ha que pensar que segurament a lo d'antes no poden tornar i per tant hi ha que inventar el que anem a fer en el futur. Important. El territori està així, els recursos estan així, alguna cosa hi haurà que fer en ells. D'acord? Aleshores estem en un problema de desvertebració social, en un problema en el qual, si mireu la piràmide de població de la Vall de la Gallinera, les activitats de la gent i tot això, ho entendreu perfectament. Els joves que n'hi ha, els xiquets que n'hi ha, a què es dedica la gent, tot això ho entendreu. És a dir, s'han perdut totes les cadenes de valor. Per què? Perquè no n'hi ha gent jove que tinga iniciativa, que això és fonamental. La gent jove que tinga iniciativa per canviar les coses i per fer economies que revertisquen en el territori. Però això no és casualitat. Això no és que hagi passat per les bones, això respon a una sèrie de polítiques, no ens enganyem. I d'ideologies.
Exacte. Aquestes polítiques, bàsicament, la desvertebració territorial, les infraestructures i demés, això marginen absolutament el món rural. És a dir, és com l'AVE, no? L'AVE, el primar els desplaçaments de llarga distància i les rodalies, passa el mateix. Entre Castelló, per exemple, en Castelló, entre Culla i Vistabella, n'hi ha 8 quilòmetres en línia recta. Sabeu quants hi ha per carretera? Que coneguem. Sí, ho coneixeu? 45 o 50 no hi haurà, no? Però n'hi ha 8 quilòmetres en línia recta. Tu estàs en Vistabella i veus Culla. I dius, ei, xe. O Benafigos, igual. És dir, tot passa, és dir, si us doneu compte, totes les infraestructures són radials i els espais rurals tenen que passar per la costa i això, és dir, per no parlar, és que és un fenomen fractal, a més, perquè la mateixa Safor, que és una comarca que és tan dinàmica i tot això, és que el transport públic ha desaparegut. I Gandia Vilallonga, i Gandia Ador, i Gandia Beniarjó, tot això ha desaparegut. Sí, ha desaparegut. Tanta població, no? Les bones comunicacions estan de Madrid a la costa. Sí. Però no és menys. Sense tocar vores. Sí. Bueno, després hi ha una altra cosa molt important, i és el tema de les cadenes de valor. Això ja hi hauria que tindre molt en compte, és dir, no és el que produïm, sinó com ho produïm, com li donem valor afegit i com ho comercialitzem. Tot això ha desaparegut dels pobles. És dir, aquesta iniciativa empresarial, aquestes cadenes de que el sector primari pugui tindre alguna fabriqueta menudeta i algun tipus d'envasat i alguna denominació tot això ha desaparegut. I això és un problema, és dir, és molt greu, no? I després, per supost, tenim els incendis forestals. És dir, tenim el problema de que no hi ha ningú que gestioni el territori més que el foc. És un problema greu. Això en quant a les febleses. Aquestes febleses ja hauria que corregir-les, ja veurem com les podem corregir. Després, evidentment, el canvi climàtic, però no perdeu de vista una cosa, el canvi climàtic no és una amenaça, tampoc dit així. És dir, el canvi climàtic va canviar moltes coses i segurament va canviar moltes coses de l'economia, de la nostra forma de viure, etc. Però, cuidao, nosaltres som els únics que tenim la clau contra el canvi climàtic, és dir, els únics que fixem CO2 som l'economia circular i l'agroforestal. El que més, l'únic que fa és consumir-ne i emetre'n. És dir, la gestió forestal és una gestió circular que està fixant CO2 i està substituint productes que estan basats en l'economia lineal. D'acord? Després, això és el fonamental. En quant a amenaces, les amenaces, mireu que així com les febleses ja les teníem i les tenim dins, les amenaces venen de fora. Aleshores, les amenaces és la percepció social que hem parlat, és dir, com percep la societat el nostre territori. És dir, penseu que el 90% de la població del País Valencià viu en el litoral, que vindria a ser el 90% de la població viu en el 10% del territori. Aleshores, aquests de dins, que no tenen ni pes electoral ni res, què importen aquests? Però, clar, nosaltres hem de comunicar-los que ells necessiten el territori, que ells necessiten els recursos, que anem a arribar a un pacte, és dir, anem a vertebrar, no? És dir, és complex, no? Perquè viuen fora, no els interessa, i el que els interessa com a molt és vindre el cap de setmana i que tu estigues en la boina a esperar-los per fer-se la foto. Està clar? Aleshores, això és el que els interessa, però tu li dius, escolta, que de dilluns a divendres també vivim així, no? Està clar? I com a conseqüència de la percepció social tenim estos dos punts que són realment importants i que són les amenaces a combatre, realment fonamentals. I és les actuacions de l'administració pública que durant els quasi 50 anys que portem de democràcia s'han basat en una dexació de funcions absoluta i en una estratègia en la qual han confluït tots els partits, siguin de dretes o siguin d'esquerres, que ha sigut que l'única estratègia sobre el territori ha sigut la protecció. Protecció sense gestió. Protecció sense, a més, sense comptar contra qui es protegeix, ni comptar en l'opinió, ni comptar en les sinergies,
ni comptar en la col·laboració ni en la complicitat dels habitants del territori, que són al final els que han generat el paisatge mediterrani. I això és un problema. Mireu, això és molt perniciós. Us posaré l'exemple del Parc Natural de Penyagolosa. Què fa l'administració? L'administració declara un parc natural i automàticament deixa caure una espècie de paracaidista que és el director del parc. Això, a efectes històrics, podem comparar-ho amb un virrei. Un virrei, sabeu què és el virrei? El virrei, el Borja va ser virrei de Barcelona. Va ser exacte. Aquest senyor, a partir d'ahir, és un poder fàctic pel qual ha de passar tots els alcaldes, per l'arco de triomfo d'ell han de passar tots els alcaldes, i ell és el que diu no, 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 sí, no. Que és el fàcil és dir que no, perquè així està tot prohibit, menys que el que està obligat. Aquesta és la nostra tradició que tenim, com poc democràtica. Doncs en Penyagolosa estan calents en això, perquè és que justament tenen uno que és de la Marina, no sé si el coneixeu. Ho sé molt si el coneixeu, però és així. Està aconseguint fer lo contrari, que és aconseguir totes les complicitats perquè això tinga que ser algo que siga bo pel territori, siga bo per la societat. És a dir, és un problema, no? Però això ve un poquet tot des del punt de vista d'aquesta falta de tradició democràtica i de confiança entre els altres. I després ja, per acabar, el lobby de les energies i els materials bruts, entendreu qui són estos? És del petroli, és del formigó, és de l'acer. Els que ens convencen que és més ecològic un e-book que un llibre en paper. Els que ens diuen que una finestra d'alumini que emet 15.000 vegades més CO2 que una de fusta és més ecològica, etc. És a dir, tots estos, no? I aleshores, estos són molt poderosos, és a dir, totes les propagandes que veieu a la tele de Repsol, Verde i no sé què, doncs clar, què vos ha de dir? És a dir, tenen diners per a donar-li unes molletes fins i tot als lobbies ecologistes, als grups de pressió i fer creure que la gestió forestal no s'ha de fer perquè l'economia té que ser lineal. I bueno, doncs, estos no van ajudar-nos el més mínim. Estos anem a tindre que lluitar contra ells, d'acord? I després anem a lo positiu, és a dir, les fortaleses que tenim, evidentment, les tenim que mantindre i fins i tot millorar. El bosc mediterrani és molt important, està reconegut internacionalment. La nostra qualitat de vida en els pobles és fonamental i ahir tenim que treure-li profit, tenim que mantindre-la i tenim que millorar-la. Tenim, acaba ja, abundància de recursos. Els recursos van estar ahir i no se'n van anar. Les nostres produccions són transversals perquè estan produint ocupació, estan produint territori, estan produint cultura, medi ambient. I després, fixeu-vos, esta xerrada ja no sé quantes vegades l'ha feta desenes de vegades en molts llocs. Hi ha interès social per aquesta qüestió. I no només n'hi ha interès social, sinó que n'hi ha directrius internacionals que si són capaços de portar-les bé és que ens donen suport. Després n'hi ha nous conceptes que apareixen, que és la bioeconomia i l'economia circular. L'economia, fixeu-vos que mirant la TV3, això és una cosa... La TV3 està donant molta canya en el tema dels productes de proximitat, de l'economia circular, però una altra dada més interessant. Abans de la pandèmia vaig fer un viatge a França, jo vaig prou a França, i allí tenen, en les grans superfícies, tenen una espècie de secció que són productes del terreny, del territori. Vaig tornar després de la pandèmia i em vaig donar compte que la majoria de supermercats és que ja no tenien aquesta secció. És que ja tot el supermercat era productes del terreny. I això és molt important. Aquesta cultura és molt important, el distingir entre els productes que fan territori i els productes que exploten el territori. El fet que no tinguem cadenes de valor, això és un altre interès d'aixòs lobbies de les energies i els materials bruts, perquè quan més desprotegits estigui el territori, més parcs de plaques solars podran situar, més explotació podran fer sense incidir en res en el territori. S'hi ha d'incidir molt en els productes de qualitat. Sí, evidentment. Sí. I bueno, en definitiva, al final, ja acaba, perquè m'estic passant mogolló, al final, la iniciativa aquesta que hem tingut de fer la plataforma Territori Viu de les comarques centrals valencianes, ara si vols Pura podrà fer una xerrada, perquè ja és la portaveu, la tenim així, sobre això, és important, no? I al final
Mireu, la solució dels problemes dels incendis forestals no és un camí curt ni senzill, ni el missatge és directe, però fixeu-vos, començarem vaig a dir una cosa que potser vos arriba, i això té que veure amb el que és la comunicació. Començarem a afrontar el problema com cal i des del punt que cal quan una parella jove tinga les mateixes oportunitats i els mateixos drets establint-se en el territori rural que en el territori urbà. I això estem molt lluny d'aconseguir-ho. I no sols això, sinó que cada vegada estem més lluny que això sigui així. I per tant, tot el que fem, fixeu-vos, que per lluitar contra els incendis forestals tenim que generar economia, tenim que generar drets, tenim que generar infraestructura i per això ens hem embiscat en això de la plataforma. Sí, per suposat. En França tenen una tradició democràtica molt diferent, molt diferent. I això del mando i ordeno, d'entrada, tot que vinga de dalt i que quan menys discussió hi hagi millor, això allí no existeix. I els pagesos aboquen camions quan venen els productes de fora. I estan més empoderats. Bueno, i ja per acabar, vos poso esta foto. Esta foto és Federico del Mas de Peris, de Vistabella del Maestrat. Del Mas de Peris. El coneixeu? Ja ho ha deixat, este home ja s'ha jubilat. Coneguem fil per randa, el territori. Sí? Bueno, això és el carreró de l'Erisalet. Això és dalt del Pla de Vistabella, està darrere del Pla de Vistabella. Això, realment, Federico estava fent el mateix que han fet els seus avantpassats durant generacions, tots els dies, totes les setmanes, tots els anys, tots els mesos. Fixeu-vos que això és una via pecuària, la vegeu per ahir, com un pas de ramat. Fixeu-vos com està tot de pasturet i fixeu-vos com el bosc ja està cobrint això, perquè Federico ja pràcticament era l'únic. Doncs bé, els últims anys de Federico, doneu-vos compte si som cegos, sordos i de tot, els últims anys de Federico va estar combatent contra el parc natural, perquè en lloc de el parc natural el considerara ell com és de facto l'espècie més important del parc i més en perill d'extinció, doncs resulta que tot eren problemes a la seva activitat que havia fet durant segles. Això és el que ens diferencia a nosaltres de França, i és arribar a entendre-nos a nosaltres com a societat i treure-nos del cap això de que l'estructura té que ser piramidal i no mando i ordeno des de dalt, sinó que hem de comptar en els habitants del territori. La idea és que potser el territori que sigui verd... Exacte. Per això és el rebuilding. Pues bueno, que sapigueu... Que sapigueu que està així Pura, Javier, que són de la plataforma Territori Viu de les comarques centrals valencianes i que hem intentat fer una plataforma justament per això, per ajuntar-nos i demanar coses que tinguin que veure en el territori viu i la societat viva. Bé, m'has fet una foto? Sí, este cavaller mos va enredrar. No, jo hi ha tres. Mos va enredrar, bàsicament, ell, Vicent i uns quants més, i a dia d'avui només dir-vos que si nosaltres estem en marxa, jo vinc de la Vall de Po, estem en marxa, hem muntat una associació antidespoblament, tenim prou gent del poble i s'ha fet sòcia, gent de la capital també s'ha fet socis, i tenim un projecte de recuperació de banc de cases que la gent del poble ja li ha començat a canviar el xip i ja tenim 4 o 5 cases que han entrat dins del banc de cases que estan per a viure, no són del circuit turístic, però que es pot viure, es poden reparar, podem ajudar entre tots, n'hi ha subvencions, n'hi ha ajudes, podem arribar al muscle tots els del poble i els que venen i volen participar. I hem iniciat una campanya per captar famílies amb xiquets, joves i reobrir el poble. Perquè si el poble té xiquets, n'hi ha vida i també estem mirant possibilitats d'economia circular i la cura del nostre territori, potenciar la ramaderia, les abelles, la caça, els caçadors,
Els caçadors que sempre van a la seva i tal, ja ens han enviat una carta dient que volen col·laborar i que treballem conjuntament per a recuperar el territori. I nosaltres, des de la plataforma, ens ajuntem als forestals i també... A tots. I som moltíssima gent de moltíssimes comarques, així és que si a la Vall de Gallinera tenim els amics de la Vall de Gallinera, que també estan dins. Si voleu agarrar-vos i iniciar lo de la recuperació per antidespoblament, és que sabeu que nosaltres ja hem començat. Anem passet a passet, lentos, però hem començat. Que teniu dos parelles, tu tens dos parelles, una la tires de la ruta turística, l'altra pot ser del banc de cases. Doncs igual n'hi ha una parella a València o jo que sé, a Madrid o a Navarra que li interessa viure en el camp. I nosaltres tenim moltíssims recursos. Per què no? Però, clar, el que hem de fer és de la base. És que tenim els recursos de la caseta i la terra. A més, també l'Ajuntament, per el que tinc entès, l'antic Ajuntament, independentment del partit polític que siga, va iniciar un banc de terres. Ara canvia el govern del meu poble, canvia. Entren gent jove i amb ganes de fer feina. Mirarem, jo ja els he demanat que miren a veure el banc de terres i si la gent vol tenir la terra, donar-li-la. Donar-li-la, perquè jo la tinc perduda. Jo la que tinc per dalt, els la dono als caçadors perquè ho llauren i planten. Perquè la que tinc dins del poble, que no treballen, sigui una parella jove, vol gastar-la. Per què no? Però si no anem a cine i mos canvia el xip. Treure diners a corto plazo vol dir fam el dia de demà i abandonament. Tenim que ser nosaltres, els majors, els que tenim un trosset d'ací, començar a ajuntar-nos i que vinguin els jovenets a assentar-se. Jo crec que el principal és crear il·lusió en aquesta gent jove que bàsicament busquen anar a la ciutat i a la costa. Exacte. Però si la costa tenim al costat, a 15 quilòmetres estem. Sí, ja. A 15 quilòmetres estem. Nosaltres estem privilegiats, sobretot totes aquestes valls. Totes aquestes valls i sobretot des de la plataforma el que volem és que ens unim, tots junts, treballar junts, perquè si jo vull fer un mercat de la terra no el vaig a fer coincidir quan el fan els de la Vall de Gallinera, els de la Vall d'Alcalà i els de la Vall de Zeta. Ens coordinem per aixafar-nos i col·laborem. Que jo tinc una fira i tinc excedent de gent que vol quedar-se. Escolteu, ahir a la Vall de Gallinera vos envia tanta gent. Quantes places teniu? Quants restaurants vos envia? I fem una circular de gent que puga tot el món d'aquestes zones treballar en el turisme, comprar els productes de la terra, no del Mercadona ni de l'Aldi, que no fan gust a res. Jo soc mestra, tinc un hort escolar fantàstic, més gran que aquesta escola, més gran que aquesta iglesia. Doncs als meus xiquets els encanta. Ara ja, és que no, tots, ja els tinc que se m'han a l'institut, tots recorden d'anar-hi a la tomaca i que menjar-se, que van estar. I la lletuga, sabeu que us heu menjat? Jo suposo que una llavoreta als xiquets i fer escoles de natura, així també, perquè n'hi ha moltes idees. Així que, lo del banc de cases, lo de començar a fer i a treballar en despoblament, per poder arribar a controlar lo forestal i les polítiques i crear il·lusió i que aquestes persones no s'acaben, això tenim que fer nosaltres. Molt bé.